Hey, hola, què tal? Estem aquí a un nou vídeo de l'Arc. Us ensenyaré totes les novetats d'aquest cap de setmana. I estic aquí mirant a veure si trobo un Terror Bird, perquè tinc un pla per a domesticar-lo, vale? I és que amb l'àliga els puc agafar i els podem portar a nosaltres volguéssim. Mira, aquí n'hi ha un. A veure... Apetem les arpes i ja el tenim, ja el tenim, ja el tenim. Nivell 44, però no està mal, no està gens malament. A veure, ja us ensenyaré totes les novetats aquí d'aquest cap de setmana. Com podeu veure des d'aquí dalt, ja he fet una valla perimetral, que ens feia falta perquè si no hi havia molt desordre, els animals atacaven a tot el que es movia per aquí fora, hi havia una feinada per tornar-los a ficar al lloc, i bueno, també serveix per protecció, no? Si veu un animal molt fort, bueno, pues sempre anirà bé. El que passa que, clar, per anar bé hauria de ser de metal, però bueno, ara de moment està força bé. I aquí, veus, he fet aquest, com aquesta espècie de corralillo. Deixo la bèstia aquí. I d'aquí no es pot sortir. Vale, ja el tenim aquí. El tenim aquí atrapat. Veu, aquí baix, ja està aquí baix. Hòstia, em va el Rex, tu. A veure... Vaig a baixar. Us ensenyaré també tots els animals que tenim nous. Si podem també ja... aquest Terror Bird, Vale. Aquest Rex, sí, aquest ja el teníem, és Inferna, si no en recordeu. Ha pujat ja fins al nivell 86, i em sembla que ja no pujarà més aquest, vale? Mira, aquest s'ha quedat així, nivell 86, ha quedat guapet, però bueno, tampoc és res super, super fort. I aquí tinc aquest sí, aquest l'he fet ara fa poc, i s'ha quedat ara de moment, i encara pot pujar més, nivell 163. El vaig atrapar allà, el vaig deixar buguejat. Bueno, més que buguejat, em va seguir per una muntanya i bé, vaig ficar-me en un lloc elevat i no em va poder menjar. Jo mateix també el vaig a dormir i el vaig també ja i bé, aquest sí que és potent, nivell 162, no, pica? Ja, nivell 163, perquè el portaré cap aquí, que s'havia quedat encallat. Mira. Puto juego, s'ha quedat ahí, fent-ho tot fet. A veure. Anem més cap aquí. Desbugueja, tio. Ope. A veure, farem aquest. Ficarem cap allí. Ara, home. A veure. Vale. Aquest, aquí, que d'aquí no et moguis. Aquí està. He ficat, com veieu, la muntura del Barça. Que és guapíssima. I ara, què li passa ara a aquest? Pesat, tio. No em deixa muntar? A veure. Para de moure't, para de moure't. Això sí que és una bugueada en tota regla, tu. I no puc pujar, no puc. A veure si moc una mica més aquest. A veure, aquest ja el teníem també. Vale, crec que s'ha quedat buguejat. No, lo següent. Quasi el crido. Si torna a moure, sí que ve. A veure. S'ha quedat com atrapat allí a la... Això sí que és un bug. Mare meva, si fos un alfa no el podria matar a placer, tranquil·lament, Sí, sí, fixeu-vos que no es pot moure, és que no pot. És un bug brutal, tio, és que no pot fer res. Ni puc pujar, ni pot sortir d'allí. Mare meva, tio, se'n anà la pilota. A veure. Tornem aquí dalt. Pareix que no, Que no... Si no faig córrer la paret, aquest no surt d'aquí. A veure, farem una prova. Uf, complicat, A veure, després ja la ficarem bé. Molt bé, em cargo aquesta d'aquí, perfecte. Va, ja la ficarem tu, anem a remeix. Anem a remeix, aquest no surt. Què dius, que no surt? Pot ser, tio. I la feina d'aquí tindré per arreglar això. A veure... Pues s'ha quedat així, tio, s'ha quedat així, no pot ser, tio. Ara, ara parat, mare meva, mira, ja està. Bueno, haurem d'arreglar això, ja està, no passa res. Vaya bug, no? Però bueno, com veieu, és un super rex, una hembra, li he ficat rexi aniquiladora. Buah, nivell 163, saps? La vaig trobar, em sembla, a nivell 80 o així. La vaig també ja molt bé, li va pujar nivells, i després ja matant i això, ha pujat superràpid, com que ho tenim tot pujat. Vale, molt bé.
Aquest és el que és un xat abans, Inferna. El lagarto este, el espinosaur que ja teníem, s'ha quedat fluixet, 49, però bueno, és guapo i de moment, pues ja ens va bé. Aquest, que li fa aquest que em sigui, saps? I la tornem a liar, ja, la tornarem a liar o no? Però la ficarem cap allí. Després tenim el Bronto este, que ja el teníem, s'ha quedat a nivell 99. Quan vingui Joel, que li volia fer la casa de sobre, pues que la faig, que estarà guapo. A nivell 99 està mal. Després tenim la Nieves, que s'ha arribat hasta nivell... Hasta nivell 81, em sembla que aquesta ja no puja més tampoc. 81, bueno, no està mal. Després tenim aquest. Aquest, com li demanen aquest? Mira, no, encara no li he ficat nom, ja li ficareu vosaltres. És un Rex que està a nivell 68. I em sembla que aquest era fluixet. Em sembla que ja no pujarà més, 68, bueno. Ara estaria bé, no?, fer el Terror Bird aquell. Bueno, us he ensenyat, no?, la manera de domar aquests bitxos. Els que puc agafar amb l'àguila, no? Els podem portar hasta aquí. Els tigres també, eh? Els tigres també... Mira, veus? Aquest aquí. Hola! Ah, que viene! Ah! El corre... Això... Aquí es poden fer vaquilles, no? Mira, si em té por, tu, em té por. Ei! Bueno, nivell 44. L'ha dit també ja encara, mira. S'ha quedat com a mig loco, està aquí tancat. I aquí també he portat un tigre i també l'he pogut domar tranquil·lament. Ho fico a disparar des de dalt i no em pot fer res. Bueno, aquest tigre ja el teníem, nivell 73. Com més animals millor, perquè així vosaltres podreu jugar tranquils i si els maten no passa res. Aquest nivell 29, que aquest és fluixet, bueno, el tenim aquí però que tampoc. Aquí tenim el Super Castor, aquest és guapíssim. Si algú que teniu ganes de provar-lo, eh? Ja vindreu aquí antes a jugar. Tenim la rana aquesta, que també està guai, eh? Salta moltíssim. Després aquí ja tenim ja els tigres nous, potents, eh? Diablillo, que aquest ja té nivell 12, i pot pujar més, pot pujar més. No molt més, pot ser, perquè aquest... Igual ja s'ha quedat a nivell 112, pot ser. L'últim que he agafat és aquest, Maxito. Aquest, sí, aquest encara... L'he de començar a pujar, o sigui, el vaig també ja a nivell 72 i s'ha quedat a nivell 105, bueno, ja ha pujat fins a 107. I aquest sí, aquest pujarà fins a mínim, no sé, 180, a veure, segons, no? No sé exactament ara, però aquest sí, aquest serà boníssim. I n'agafarem algun més. I després, bueno, tenim algun raptor per aquí, ja sabeu que tenim raptors per anar a fer el canelo por ahí, no? No puc moure que porto molt pes. Els lobos, encara de moment no n'ha agafat cap de nou. Tenim el de 95 i el de 30. Aquests ja no pujaran més. A veure si en trobem un per a fer 100 i pico també. I bé, aquí ja sabeu, els bitxos vola. El reno aquest, que realment és fluixet. Em sembla que el matarí farem pelaje, tu. Si et volem un de més potent. El cangur, que encara l'he provat poc, la veritat. Però bé, ja farem coses. A veure... Salut, daño, velocitat... Bé, pujarem... 39, nivell 39, també podem buscar un de més potent, eh? I aquí, bueno, com podeu veure, he fet la valla perimetral. Els bitxos aquests estan ja més tranquils. Aquí tinc un altre Terror Bird que vaig fer, el primer que vaig fer ara aquest cap de setmana. El que passa que és nivell 18, molt fluixet. I bueno, n'hi tindrem dos ja. Passa que volia, bueno, ja heu vist que al començament del vídeo he anat a caçar en aquell, perquè veieu com ho faig amb l'àguila. I ara el tamejarem. No crec que li costa molt que aquí tingui nivell 44. I em sembla que, mira, amb els fetges mateix. L'àguila, per exemple, la podem deixar aquí. El que sí que no tinc és una silla, haurem de fer una silla, és veritat. I aquí des d'aquesta sala de les vaquilles, el tamejarem tranquil·lament. De moment no m'està ni atacant, o sigui que... Té por, pobre, s'ha quedat aquí atrapat. I no m'està ni atacant, o sigui que... Un altre animal més priós el ficaria aquí dalt, saps? Ficaria aquí dalt i podria tamejar tranquil·lament. Vale. L'àguila pot suportar bastant pes, he vist, eh? Pot agafar els Terror Bird, els tigres, els patos, evidentment, no? I algun que altre animal. O sigui que va superbé. El fiquem aquí en aquesta trampa i el tamegem tranquil·lament, tio. Aquest Terror Bird estarà bé, perquè té nivell 44. Passa que en aquest vídeo no sé si ho podré provar, perquè no tinc... No tinc pelaje, tu, para... M'ha semblat veure que la silla necessita pelaje, ara ho mirarem. A veure, aquest pas, aquest... Para de moure's... Ah, però l'estic donant. Si veiem que sangra molt, fem com una pauseta, vale?
Així es recupera una mica i el teu pare pues, no us perd. Hauríem de tardar molt a tornar a disparar una fletxa. I ja s'ha dormit. Ahà. Vale, ficarem la carn. I això per si acaso, que he vist que amb l'altre ho podeu veure, no? El nivell d'inconsciència baixa ràpidament. Per tant, haurem d'estar pendents. Vale. Ja he ficat aquí els narcòtics. I donem dos ja. Ui, la veritat que... Sort que està tamisat ràpid, eh? Perquè és que si no has de parar de donar-li narcòtics, que es desperta, eh? Si veig que la cosa es complica, n'aniré a buscar més. Però bueno, jo crec que amb la cara aquesta, amb 3 o 4 mossegades... Passa que, bueno, ja li vindrà la gana i tot el rotllo. I el que dèiem, per a fer la muntura, m'ha semblat que necessita molt pelatge, i ara no en tenim. A més, hi ha un rex alfa, que per cert, us ensenyaré un rex alfa, que jo tot tranquil, volia matar la muntigre que tenia també, que vaig agafar de 100 i pico, i em va menjar ràpid, tio. Un rex alfa és que és molt, molt complicat. Mira, veus, falta 110 de piel. De piel? Ah, però no és pelatge, és piel. Ah, però així no hi ha problema, que de piel li tenim un munt, perfecte. Però bueno, estarem aquí al tanto de que no es desperti, el farem... Buah, mira, haurem d'anar a buscar més narcòtics, tio. Claríssimament, eh? Li dono aquests 4. Ah, mira, mossegat, vale. Són 3 mossegades, vale. 2 mossegades més i ja estarà domesticat. Bueno, igual sí que amb aquests narcòtics hi tindré prou. Bueno. En un moment vaig a mirar, com que està aquí prop tot, vaig a agafar piel i li faig la sillet, tio. Que aquest sí que no l'he provat gens, aquest bitxo és completament nou. A veure... Bueno, com el castor, no? Són bitxos guapíssims, tio. Agafarem els narcòtics per si acas, vale? I la piel... Vale, anem a dalt ja primer, que no sigui que es desperti, vaja, seria una... Hola, castorillo. Dientecillos. Gent per aquí. Ah, que per cert, un bronto va pegar 2 coletassos aquí i es va carregar aquí les parets de cristall. Però bueno, això no passa res, ho arreglem un altre rato, que tampoc hi ha temps de fer tot. Pugem per aquí. Aquí tinc, us ensenyaré una àguila nova, 166. Com que vaig tocar jo del nivell que us vaig dir, sí, ara els bitxos són més difícils, però, clar, trobem aquí un superbitxo 166 tamejat, i aquest pot pujar més, eh? Halcón, li he ficat de nom. A veure... O sigui, que així com a novetats importants, tenim el tigre que pujarà molt. Bueno, tenim 2 tigres de 100, però n'hi ha un que pujarà bastant més. Un halcón, una àguila de 166, i un rex també de 160 i pico. Vull dir, aquest és el fet de no res. Com que tenim el de tamija ràpid, home, va costar una mica, eh? A veure, disparant-li i tal... Però bueno, vaig morir 2 vegades o així, no? Ah, mira, ja li queda poc, ja. El problema més important que tenim aquí prop és que hi ha un rex alfa, que està allà a la part en què hi ha després de la cascada, on està la piel i el cristal. Si ve de cap aquí, vale, però si ve... Jo, és que es carrega les parets, aquell. I per matar, seria complicat, eh? A veure, farem la silla del Terror Bird. Aquest és guapo, eh? Aquest és de nivell 44. Abans n'he fet un de nivell 12 i ja ho heu vist que està per baix. També he fet servir el mateix mètode, o sigui que abans de fer el vídeo, no? Vaig fer aquí esta trampa, eh? Estes tants aquí, i bé, els deixaré aquí tranquil·lament. Així no te'ls maten. Va, li queda molt poc ja. Quedem la silla dins. Aquí. Una altra mossegada i ja està. No cal ni ficar-li ni narcòtics. Ja n'hi ha més que suficients. No en gastaré cap, trobo més ja. Aviam, vinga, noi. Que per cert, ara no podrà baixar per aquí, perquè... Ho he tancat tot. Ah, l'agafarem amb l'àguila i ja està. Ahí està! Quin nom li podem ficar? Pollo, no? De moment, pollastre. Pollastre i després ja... O gallinita. No sé. És bastant... És que és molt graciós, este bitxo, eh? Ja ho veuràs. A veure... Va, està aquí mig buguejat. Li ficarem la silla.
Escoltar. Uy, que porten más APs, tío. Que porto, tío, ahora. Tirarem la fusta, ¿no? A ver. Mitel. Mitel, que chulo es, ey. Tía, es un buitre, ¿no? Un enemigo también, un buitre. Ah, que no. Vale, el que es portapés, pues no, no puede portar mal pes, ¿vale? A ver qué puc tirar més. Ah, la pedra, vale, claro. A ver, ahora seguro, vamos. Sí, ahí está. Hostia, como camine, qué raro, ¿no, tío? Oh. Y podía planejar, ¿no? Ya que estoy probado. Vale, el que dèiem, ara aquí no podemos sortir. Que parem si l'ha agafada amb l'àguila. Ah, amb aquesta mateix. Aguilucho. Ahí está. I les àguiles estan pujades per portar pes. Que te pillo, noi. Ahí está. Lo ficarem aquí dalt, no? Ja que volem planejar una mica. Lo deixem aquí. I diem que no es mogui. De les maneres, després, clar, l'àguila, què? Bueno, l'àguila que em seguís, que ja està. A veure, que provarem el bitxo este. Bueno, que anirem una mica més. I no sé si és que porta molt pes. Va bastant lento. Suposo que sí. Mira com ho segueix, mira. El botó dret en principi no serveix per res. A veure si planeja el que fa, tio. Que no ha fet res, tio. Però esto què és? No planejava, tio. O sigui, el manco s'ha fet hasta mal. Què ha passat aquí, tio? Jo pensava que planejava. Ah, però mira. Ah, tio, vale, vale. O sigui, he de apretar espai. He de apretar espai, tio. Ininterrompudament. A veure, em vaig a provar una altra vegada. No ho sabia, macho. Ho acabo de descobrir. A veure... És que si no se pegue una hòstia. Ahí está. Ta-ta-ta-ta-ta-ta. És que és una gallina, tio. Una gallineta. Bueno, company. Està guapo, la veritat que m'ha agradat. És un bitxo nou. Mira, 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 mira. És la gallineta, tio. Que feo. Que graciós sort. Pues bueno, ja tenim un terror obert. Bueno, realment hi tenim dos. És que s'ha cansat, tu. Hi tenim dos, però aquest és més potent. Mira, nivell 65 s'ha quedat i el que pujarà. El que no sé jo és que per matar això no crec que sigui molt potent, no? 196, però no sé, no sé. Home, de vida no en té gaire. Agafarem aquí narcòticos. I bueno, farem cosetes amb aquest. El deixaré aquí amb l'altre. L'altre sí que és un manquet, pobre. L'altre li he ficat de nom Vultrie. Aquest té nivell 15. Mira, ha pujat fins a 18 ja. Bueno, va posar alguna cosa. 19. Estan guapos, tio. Estan guapos. Oh, vale. I així de més novetats... Bueno, a part que he fet aquesta tanca perimetral, he ficat aquesta porta, no és de metall tampoc, però bueno, ara de moment està guai. És que de metall és una burrada. Necessites moltíssims recursos, tio. Moltíssim metall, vamos. He de tancar allò que se m'ha trencat. Vale. I després que tenia més com a novetat, bueno, el tiburon en què ja el teníem... Ah, sí, això, un dofí. Un dofí potentíssim, aquí està, tio. Sardinator. Sardinator, tio. I ell, 182, brutal, aquest és brutal, eh? Vull dir que... Ai, ai, que m'està seguint la gallinita. Mira la gallinita, va a poner un huevo. Hòstia, xic. Pues sí, eh? És potentíssim aquest delfí, el provareu ja. N'he portat més també per a que se'ns maten, per tindre'n més, vale? Són fluixets, 80... Bé, 80, què dic 80? 40, 28, per ahí, no? Però aquest serà per a missions importants. Aquest serà Sardinator. I, bueno, sortim de l'aigua. I aquest, la gallina mullada, tio. Vamos, ven pa' acá. La deixarem per aquí. Aquí tenim els Raptors. Que també són febles, però, bueno, són guapos, tio. És que a mi m'agraden molt els Velociraptors. Ahà. I em sembla que ja està. Tenim dos elefants. A mesura que anéssim agafant bitxos molt forts, doncs si després ja se'n sobra algun el deixarem per all o ja està. El guai seria tindre una parella de cada, una parella de cada. I bueno, em sembla que ja us ho he ensenyat tot. No sé si podíem fer alguna coseta més per al vídeo. Home, podíem, què sé, podíem anar a provar el tigre nou que puja una mica de nivell. No sé si... A veure... És aquest Maxito, aquest és. A veure si puja una mica de nivell.
Us ensenyaré de lluny el Rex, però ja t'ho dic jo que molt a prop tampoc. Tampoc vull anar, A veure, si em maten aquest no em seria molt mal, tot i que són fàcils de fer, però clar, si els maten, pues... Aquest Raptor, tia, està molestant al pincho este. Adiós. Mira, ha pujat de nivell, ja veureu com lo pugem ara d'un moment 20 nivells, quasi. Ah, mira, un Rex normal, doncs aquest és el que hem de matar. Ens donarà un de nivells. A veure... Bueno, hi ha un tigre desemparat també, pobre. Doncs els Terror Brutes estan per aquí dalt de la muntanya, el que passa que acaben baixant. I vamos, que són fàcils de trobar, Quin nivell té aquest? 44? Bueno. No té molt, per això el deixarem per aquí, a veure si l'augmenta. Mira, un Terror Brut, que dèiem, ha baixat de la muntanya, tu. A veure, quin nivell té? Bueno, que tampoc. Hosti, 72! Ai, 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 ai! Pues... Ui, un cocodril, tio! Això és un zoològic, xaval! Un zoològic! Estan tots els bitxos aquí dando por saco? Pues aquest no els vull matar perquè els vull fer, tio. El terror preta aquest de 72 mola. Què passa aquí? A veure, que no... No sé si estarà tota l'estona aquí. Uah, que pesat el Raptor, ja sabeu què? Em sembla que menjarem una mica. Sobretot el Raptor aquest, tio. Pesat, tio. Va, el Raptor ja està mort, no? Encara no. Hòstia, doncs m'està fent mal, el Terror Bird, no és tan fluix com... Home, clar, si té nivell 72, és que no és tan fluix. El portem a la trampa o què? La veritat que m'ha agradat aquest... I, home, quan vosaltres... Quan vosaltres vingués... L'hauré de matar, si m'està... Mira, ja se n'ha anat cap allà. Aquest el podem caçar, està guapo. Clar, doncs ja ho heu vist, però sí que fa mal, Quan té nivell alt... Quan té nivell alt... La veritat que és bastant potent. M'he quedat flipat ara, no sé si és que... Mira, aquest tigre està una mica pujat de nivell, ja té 100 i pico. A veure... El deixarem allà a la trampa, tio, que és perfecte, jo, xecs. A veure... Pujarem de nivell una mica aquest... Que crec que m'han donat bastant. És que està baix, tio. Que està... Mira, mira, salut. Salut, salut, salut. Anyo. Buah, mira si puja de nivell, tio. Salut, salut, salut. Vale, 133. Guai, I ara anem a agafar aquell Terror Bird. Que m'ha agradat molt, tio, 72, saps? Així, si ens els maten, no passa res. Agafem un altre i així. Quan vinguéssiu a jugar, no teniu cap problema en agafar l'animal que volguéssiu. I ja està. Ep! Què ha passat aquí? Està la de 166 i les altres àguiles, tio. Una diu està baix, però tot... I les altres dos? Ah, una està dalt, és veritat. I l'altra està allà. Hosti, que canelo, tio. Ja sé què faré. Una s'ha quedat a dalt, que estàvem fent el Terror Bird aquell. Ja sé què faré. Passa res, tio. A veure, pugem cap a dalt. Agafem aquest ara. Ahà. Està d'aquí, no? L'hem deixat d'aquí, que no me'n recordava, tio, pobre. Però si no està. Ah, no, que li dic que em seguís. Doncs no l'he deixat, tio. Estoy flipando. Estoy flipando. Vale, aquest sí, aquest està aquí. Però i l'altre? L'altre àguila, tio. Ah, està allà. Vale. Pues venga, todo es para adentro. Para adentro. Que hace frío. Aquí. Venga. Va, que vine a buscar el Terror Bird. Terror Bird. Buen nivel, tío. Ah, pues salir más que te matéis. Venga, vais. Vamos. Venga. Ahí está. Ahí está. Buah, doncs això ho podreu fer vosaltres, ja veu que no és gens difícil. Vale? O sigui, agafem l'àguila, i amb les garres, cap! Hosti, que ara ens està. Està per aquí, tio. Això és un Raptor, i l'altre? Està aquí mateix, tio. Que llàstima, no... Que pena, no? Se te volvi, se nos fue...
No pot ser, tio, però si està aquí no puc anar, no puc anar molt, molt lluny, vull dir, clar. Que no, vamos. Pot ser, tio. Aquí que allà? No l'haurà matat aquest? Hosti, Raptor de 100, que guapo, va, va, mira, vaig a deixar-la allà. Però ja ho veieu, ahir tenim la trampa per a domar animals, tranquil·lament. Hosti, però el Terror Brut aquell, tio, bueno, pegarà un altre vistazo. I ahir s'ha quedat veu, està guai, eh? Aquest m'ha agradat, que té nivell 100, encara que els Raptors siguin fluixets, aquest m'ha agradat, xec. Bueno. Pues vaig a mirar si està el Terror Bird, si no està, pues bueno, haurem de deixar per avui ja això. Estic... És que no sé, si tenia nivell 172, vols dir que l'ha matat aquest Raptor? Si em sembla que no s'ataquen els Raptors i els Terror Bird, no sé. És que he vist com cruzava... Com cruzava l'aigua, eh? Hosti, mira, un canguro, a veure quin nivell té. Bé, però aquest se'l fiquem allà i salta i se'n va, no? Bé, és igual. Ara mateix no... I aquest tigre, a veure... Epa! Nivell 7, no res. El Terror Bird... Aquí està! Te tinc! Ah, que ets tu, ah, que ets tu, ah, que ets tu! Nivell 72, perfecte! Ara el problema és que ell té un Raptor. Bé, se'l menjarà si... No sé què passarà ara. Primer un i després l'altre, no? És que, claro. Però... Jo trobo que... A veure, anem a provar, a veure què passa. No se'l ataquen, eh? El problema és que si la dorm o se'l menjarà? Aquesta és la qüestió. Ah, doncs puc fer una separació o alguna cosa. Doncs bueno, ja veieu, tenim aquesta trampa per a fer animals petits. Una passada. Queda senzill però eficaç, no? I aquí tenim la tanca, perimetral que vam dir que faríem. I, bueno, s'ha de reparar allò d'allí. I, bueno, tinc moltes ganes de que vinguéssiu a jugar aquí a Gandesa, perquè és que tenim un munt d'animals, i més que en farem, i si en perdem un no passa res, en fem un altre. I, bueno, ja veureu el vídeo, espero que us agradi, eh? No sé si us volia ensenyar alguna cosa més. En principi em sembla que no. I queda un munt de coses per fer. El Gigantosaurus, tio, és un repte... important, eh? I complicadíssim. També hem d'agafar una serp, no? Bueno, ja... Si deixem, us esperarem a que vinguéssiu per anar a buscar-ho. I si en faig una, és igual. N'hi fem dos, tres, les que facin falta de serps. La veritat que val la pena tenir molts bitxos, perquè com que anem a pegar una volta i ara serà més perillós. I molt bé. Fins aquí el vídeo d'aquesta setmana. Espero que us agradi. I ens veiem. Vinga, adeu, Joel, Guillem.